Laura Pérez, la regidora de Cicle de Vida, Feminismes i LGTBI, de fet, la primera regidoria LGTBI que hi ha a l'estat espanyol. De fet, és un gran repte, no? I un gran honor, també, tenir una regidoria específica i que visibilitza el col·lectiu, el mateix nom, i no només el col·lectiu, sinó també la paraula, i reivindica la paraula feminismes. I en aquest sentit, precisament, estem parlant de cicle de vida, això vol dir un canvi en les polítiques edatistes, diem, feminismes, un canvi en les polítiques dites d'igualtat i LGTBI, per tant, visibilitzar. Això vol dir també que impulsareu unes polítiques més transversals? Això és primer que entenem les coses, entenem els temes, entenem l'edat, entenem el qui som, entenem les persones, doncs, amb una perspectiva diferent, amb una perspectiva feminista, que això vol dir que des del moviment feminista recollim la demanda de democratització de l'economia, de les institucions, llavors ja és posar en el centre una idea diferent, que no l'hem inventat nosaltres, però que sí que penso que Barcelona en Comú, com a plataforma inicialment i com a partit polític que ha arribat al govern, doncs, ens està demostrant que és una prioritat. No? No només a nivell de política pública, entenent que el principi d'igualtat s'ha de reconèixer i s'ha de treballar en totes les polítiques públiques, sinó que el moviment feminista és el que fa l'exigència radical de democratització i que aquest és un dels principis pels que Barcelona en Comú es fa fort dins de la societat barcelonina, no? I comença a rebre doncs, suport. Cicle de vida ens agradava molt com a concepte doncs, perquè entenem que l'edat és important, que l'edat et marca, però que també estàs marcat per la vida per moltes altres qualitats que tens doncs, com a persona migrant, com a dona, en aquest cas, o sigui que el tema de l'edat no és un sector estanc, sinó que et marca l'edat, però també et marquen doncs, altres temes, que n'hi ha moments disruptius a la teva vida, que no deixes de ser jove, però pots començar a ser mare, no? Que és un moment, com almenys per mi, doncs, és un moment disruptiu, i que te'l trobes al llarg de tota la vida, i que no només per ser jove o per ser gran et trobes unes dificultats o unes desigualtats. Estàs marcat per desigualtats, però que són moltes i que, per tant, s'ha de treballar amb aquesta complexitat, entenent aquesta complexitat. Això en tant que cicle de vida i feminismes, perquè ara entrarem, suposo, més en... Sí. I en aquest sentit, permet-me que segueixi encara en el títol de la regidoria. És allò. Estem parlant d'un canvi polític també al darrere. Allò, el nom fa la cosa, no és allò... Les polítiques de dones han passat a ser feminismes clarament, les polítiques LGTBI són presents, és a dir, el nom fa la cosa. La regidoria i els continguts són plenament identificables i no cal explicar-los gaire. Bueno, volíem també recollir en el plànol simbòlic el que n'hi ha darrere. Òbviament, per posar un nom, estàs recollint unes sensibilitats, però no estàs marcant política. Estàs agafant la part simbòlica i donant-li una importància que per nosaltres la té i molt. El feminisme està enfrontant l'economia amb la vida, o sigui, està posant de relleu una necessitat que tenim de posar les persones al centre de les polítiques. I això és una reivindicació que volíem recollir amb la paraula, i aquesta reivindicació cada vegada... Doncs la paraula feminisme, l'altre dia li deien a l'Ada en una entrevista, no? Com... Bueno, és un concepte que està, doncs, no? Que sembla que és agressiu. No és agressiu. És tot el contrari, o sigui, és un símbol de democràcia, o sigui, és una demanda de democràcia. Reconèixer també el nom a l'LGTB i a l'LGTBI, en el nostre cas, que ara parlarem també de com volem enfrontar doncs, dins el col·lectiu les diferències, també és una manera de dir que no només volem parlar de l'LGTBI com a col·lectiu, sinó que volem que aquestes polítiques LGTBI també estiguin transversalitzant, com bé deies, en salut, en educació... O sigui, no fem aquesta sectorialitat pel nom, sinó que hem de treballar en polítiques transversals, les polítiques LGTBI en els diferents àmbits de l'administració i en les diferents regidories i comissionats. Mm-hmm. I en aquest àmbit LGTBI, que és el que nosaltres ens centrem més. Quins són els objectius i les prioritats polítiques que teniu o que plantegeu?
Bueno, com hauria de ser, doncs, per començar, com hauria de ser a tot el país, per començar hem de reconèixer que tenim una nova llei en contra de la LGTBI-fòbia, que és un pas endavant. A Barcelona ja s'ha treballat en els últims anys amb el pla LGTB, que és específic de la ciutat de Barcelona, que ja està posicionant alguns temes del col·lectiu que fins ara no s'havien treballat i que nosaltres li volem donar impuls. Ens trobem, per exemple, que no s'ha treballat o que no hi ha un diagnòstic d'inserció laboral, de quins són els problemes que ens trobem i que ens el trobem de manera diferenciada també a dins del col·lectiu. L'objectiu bàsic és viure amb llibertat i viure sense discriminació per raó de sexe i de gènere. Això és un repte complicat i és un repte transformador i és un repte que passa per la visibilització, que és agafar l'espai públic, fer-lo nostre. Volem que les escoles, que els instituts, que a qualsevol espai públic, que en centres de salut ens puguem mostrar com som, tal com som, amb els cossos com els volem, amb la llibertat que volem, però és un repte també que s'ha de tractar d'una manera molt integral i si volem fer transformació també hem de treballar amb la comunitat educativa, que em sembla que serà, doncs, un dels primers reptes que hem de treballar, òbviament, amb la regidoria d'Educació. De forma, és a dir, era molt general la resposta. Teniu previst, clar, una interacció amb, de política transversalitzada o amb la resta de regidories i que és necessària. Per exemple, estàs parlant d'educació, suposo que poseu al centre el tema del bullying LGTB-fòbic, i tot això ho fareu amb escoles i instituts i també amb el moviment, amb el Consell de Participació. Com ho teniu plantejat? Clar, quan parlem de bullying, parlem ja d'atenció a un problema. Si volem fer i arribar a la transformació, ens hem d'avançar al bullying. O sigui, el que hem de fer és qüestionar aquests rols de gènere que també es donen a l'escola, però no només a l'escola. O sigui, que és un tema social que s'ha de treballar amb les famílies, amb els mitjans de comunicació, amb tots els inputs. Els nens ja arriben amb patrons de masculinitat a l'escola, no es forma només a l'escola. O sigui, és un tema que hem de treballar d'una manera molt seriosa i que hem d'implicar famílies i que hem d'implicar a comunitat educativa. Amb el que em parlaves de la transversalització, també et comento que la transversalització no es portarà des d'una àrea sectorial. Nosaltres estarem treballant feminismes, estarem treballant també tota la part que hem heredat d'atenció, doncs intentant millorar, òbviament, el que ja s'ha vingut fent i reconeixent la feina que s'ha fet fins ara, però la transversalització la hem de portar més enllà. O sigui, des de planificació a la primera tinença farem un equip que s'encarregarà justament de fer aquesta transversalització de gènere que es reconeix, doncs, a l'Estatut d'Autonomia o a la Llei d'Igualtat. Llavors, el tema de transversalització, per assegurar justament que arribem a totes les regidories, que arribem a tot el personal tècnic de l'Ajuntament de Barcelona, que arribem en formació a tota la institució, doncs la transversalització l'haurem de fer de manera coordinada des d'un altre espai que sigui molt més enllà de la nostra regidoria, que al final és sectorial. Llavors, el tema de transversalització es treballarà des de la primera tinença en coordinació. I nosaltres ens encarregarem més d'una part més específica i sectorial, que és posar en qüestió, per començar, que l'heteropatriarcat existeix, que això no ens ho hem de qüestionar, i el que ens hem de qüestionar són els rols de gènere que els estem inculcant i que ens estem inculcant a nosaltres mateixes. Llavors, en aquest sentit, aviam, el Consell Municipal té molta força. Estem parlant del primer Consell Municipal LGTB a nivell estatal, a nivell municipal, bueno, amb unes entitats molt fortes. Estem parlant de la capital del país, estem parlant de Barcelona, amb moltíssimes entitats LGTBI, amb moltíssimes entitats amb molta força, amb molta predisposició a sortir al carrer per evidenciar quines són les seves demandes i de fet, amb una unitat d'acció tant com a entitats, com en el propi Consell, molt evident. Això vol dir que teniu un plantejament, diem, o quin és el vostre plantejament, no? en aquest sentit, tenint en compte que hi ha un canvi que vosaltres esteu aprofundint, no? La vostra proposta d'aprofundiment democràtic posa l'eix de participació al centre de les polítiques. De fet, és una alegria comptar amb un Consell, no ens ho trobem amb tots els sectors, un Consell tan fort com el que n'hi ha amb el sector LGTB.
i en aquest cas és LGTB, perquè en realitat no sé si n'existeixen algunes associacions lligades al Consell que treballin específicament en temes d'intersexualitat. Llavors, per aquesta banda, també tenim un repte. Quina és la representació que tenim del Consell? La que tenim, com la podem reforçar? Perquè tenen molt coneixement, perquè al Consell LGTB tenim unes associacions que tenen història, que han fet història, que hem de reconèixer que hem arribat fins a on hem arribat justament per aquesta feina de les associacions de Barcelona, que estan constantment, com deies, reivindicant i que és el que necessitem. I el primer consell, jo primer l'agafo amb molta il·lusió, és un consell que em fa molta il·lusió. També venim treballant i aquests dies ens estem reunint amb les primeres associacions doncs per arribar amb el consell amb primeres propostes, però tenim un repte, o sigui, aquest consell ha de ser molt més potent, si es pot, i si ho podem doncs, facilitar, hem d'arribar a ser molt potents perquè ens venen reptes molt forts. A poc a poc hem de marcar els objectius que tenim com a col·lectiu, com podem reforçar doncs, els objectius que es venen marcant amb el pla LGTB. Hem de dissenyar un nou pla LGTB, això significa que necessitem treure conclusions del que hem fet fins ara, i l'Ajuntament al servei, l'Ajuntament al servei del Consell per obrir-ho també, per intentar que sigui el màxim de representatiu possible i perquè també a Barcelona tindrem pròximament un centre de recursos municipals específic, que és el primer en Europa. I llavors tenim diferents reptes que necessitem aquest Consell justament amb tota la seva força i amb totes les seves ganes. Llavors és una alegria i és un repte, també és molta responsabilitat. Però l'agafarem amb ganes. De fet, suposo que al setembre serà un dels primers que hem de fer la primera reunió. Sí, sí. Llavors, ara, enguany, el 2015, fa 10 anys que es va modificar la llei d'adopció a Catalunya i, per tant, les parelles homosexuals podien adoptar. Fa 10 anys també que es va aprovar la llei de matrimoni igualitari, per tant, les parelles del mateix sexe es poden casar fa 10 anys. Tot just s'ha aprovat fa uns mesos la llei dels drets LGTB, del col·lectiu LGTB i contra la LGTB-fòbia i estem, com dèiem, no? Ara, amb un col·lectiu molt unit, un col·lectiu que reclama l'aplicació d'aquesta llei ja, després d'uns mesos, i que a més ara ho està reclamant amb força també perquè s'apliqui a nivell municipal. No? Vosaltres estem parlant de canvis en tot, bueno, és un repte més, però s'haurà d'aplicar a nivell de Barcelona, que no és poc. Sí, de fet, primer tenim un repte que és coordinar-ho amb la Generalitat i també pressionar, perquè no només volem per Barcelona, volem que la llei es faci efectiva en tot el territori en què té, en què és efectiva, no? O sigui, això és tot el territori català. Per l'altra banda, nosaltres hem d'incorporar una fulla de ruta molt clara dins del pla LGTB, que al final és on s'estan marcant totes les línies. Però també el que deies de la unió i de les diferències entre el col·lectiu, també hem de tenir en compte que hem de treballar també altres línies que no només estan, o sigui, que són és justament la transformació de la que parlàvem. O sigui, és acabar amb aquest estigma, és treballar també en temes de salut trans, és també parlar d'una salut i un accés a ginecologia feminista, o sigui que n'hi ha moltes línies que s'han de treballar al voltant del pla i una d'elles és la fulla de ruta de l'aplicació de la llei. Però sí, és una de les demandes, ho tenim claríssim, ho venim treballant des de la campanya, és una oportunitat a més la que tenim i hem de saber-la recollir i coordinar amb la Generalitat de Catalunya. Agafant aquesta darrera reflexió que has fet sobre el tema de la diversitat del moviment, no? Si parlem d'un moviment que està d'acord en lo bàsic, diguem, en un tema de drets, però que evidentment hi ha moltes diferències polítiques en com s'apliquen o en quins són els drets, alguns d'aquests drets bàsics, no tothom està tampoc d'acord. Però a més el tema... avançat, no? Exacte, també. Com han avançat. El tema de com es constitueix i què és una família, o la visibilitat, per exemple, no és el mateix ser gay que ser lesbiana, que ser trans, que ser intersexual, i totes aquestes diferències, clar, s'han d'aplicar en el dia a dia, que és el que vosaltres gestionareu, o heu començat ja a gestionar des de l'Ajuntament. És allò, cada vegada el repte... Clar, és que deies el tema de drets, no? Del matrimoni, el tema d'adopció, tot això s'ha aconseguit perquè n'hi ha un moviment fort al darrere, però tenim moltes reivindicacions que encara no s'han escoltat.
sigui, el sector trans encara ha de passar processos de patologització per reconèixer qui són. O sigui, la transexualitat no és una malaltia, això ho tenim molt clar, i això s'ha de treballar des de la salut a nivell municipal, òbviament amb les nostres competències, però sempre treballant també pel dret a aquestes persones. Celebrem que la homosexualitat surt del catàleg de malalties de l'Organització Mundial de la Salut, però és que el dia que surt entra la transexualitat com a malaltia. O sigui, tenim reptes que són molt forts i que tant de bo d'aquí a 10 anys puguem estar celebrant que hem aconseguit tots els reptes que ens hem marcat amb les diferències dins del col·lectiu, però són reivindicacions molt diferents. O sigui, res té a veure el tema de la patologització de la transexualitat amb el dret a dues dones lesbianes a tenir fills, per exemple. O el tema de la intersexualitat, el que passa a la ciutat de Barcelona, l'estigma que n'hi ha darrere amb una família que neix un nadó intersexual. Són demandes ben diferents i si bé s'han aconseguit moltes coses, ens queda un camí molt llarg doncs, per aconseguir els drets per tot el col·lectiu. Bueno, això ens fa tornar una mica enrere a l'inici, no? de l'entrevista, que és allò de els objectius i les prioritats, però també els continguts. És a dir, estem parlant de continguts molt diversos, de moltes coses a fer i de que alhora les competències, tot i que Barcelona en té moltes, per la carta municipal, clar, no les teniu totes i no podreu avançar en moltes de les coses que voldríeu. Com ho plantejareu? No, però podem ser un exemple de com fer les coses o de com encaminar les coses. Per exemple, es pot treballar un protocol d'acompanyament no patologitzant en persones trans. Podem treballar ginecologia feminista, es pot treballar, no? Tenim hospitals on es pot treballar. De fet, ja ens hem reunit amb la comissionada de Salut per veure justament com transversalitzem i com fem polítiques LGTB a l'àmbit de la salut. També ho hem de fer amb el tema del bullying a les escoles, que també aquí té un component molt de més en nens que no tenen la masculinitat hegemònica, no, que s'entén, o nens que són gais o nens que no ho són, o en nenes que són macho, tot aquest el tema de l'esport, de com es viu a l'escola, o sigui, són realitats que són molt diferents i tot i que no tindrem totes les competències, sí que podem marcar i sí que podem ser un exemple de com ens enfrontem a la feina d'una manera responsable, d'una manera integral i com Barcelona no té cap complexa en dir que sí estem marcats per l'heteropatriarcat i que sí estem marcats per rols de gènere i que això està afectant negativament els nostres nens i les nostres nenes a les escoles i que això ens limita a l'hora d'accedir a la salut i que això té unes conseqüències a l'hora de viure lliurement la teva sexualitat a qualsevol espai de la teva vida. Llavors, tenim un repte, però sí que penso que Barcelona, a més perquè ens miren, perquè les nostres associacions LGTB són un referent, o sigui, perquè Barcelona té un teixit associatiu molt ric i que està present, que es comunica, que parla, i això s'ha d'aprofitar i s'ha de recollir i hem de veure com això es transforma en política pública. Estem parlant d'una transformació social molt gran, estem parlant d'una necessitat també de sensibilització social que déu-n'hi-do, malgrat que hi hagi molts avenços i molta sensibilitat, i estem parlant d'un mandat molt curt, que són 4 anys. De moment. Com? Bueno, de moment, estem parlant. Sí. Era broma, ara. No, i ara l'altre, el que passi d'aquí a 4 anys... Home, però per transformar, òbviament, en 4 anys no transformem. Però vull dir, quin calendari preveieu o com penseu que realment podreu fer moltes coses en un mandat? El patriarcat porta segles. Llavors, en 4 anys, podem marcar estil, podem recollir demandes, podem activar el teixit associatiu que està desactivat i podem recollir les demandes del que està activat. O sigui, en realitat, aquesta transformació no és només responsabilitat del govern. És una responsabilitat dels pares, de les mares, és responsabilitat dels amics i les amigues, és responsabilitat teva com a mitjà de comunicació i ara és meva perquè estic al govern, però d'aquí 4 anys seguirà encara sent la meva responsabilitat en el meu àmbit. Llavors, en la mesura en què tinguem una comunitat educativa que pot doncs, llançar un missatge cap a aquest camí, que tinguem pares i mares, que tinguem amics i amigues, que tinguem, doncs, anirem de construint, però sí, òbviament, no és tasca ni meva,
L'altre dia parlant amb una amiga em deies que el feminisme no és la teva responsabilitat, no? De quan no aconsegueixes algo, jo això ho veia molt clar, no? I és que tranquil·la, no és la teva responsabilitat, però sí que la sento una mica, no? De, ostres, tenim 4 anys i hem de fer sin prisa però sin pausa. Un munt de coses. I les escoles són una clau. I clar, a les escoles no tens unes competències doncs, per fer. I si les tinguessis, és el que tu dius. No és una qüestió d'en 4 anys. En 4 anys estàs avaluant la teva primera prova, no?, de com està funcionant. La xarxa d'escoles per la no discriminació, la xarxa d'escoles per la igualtat, s'avaluarà d'aquí a 10 anys. Si s'ha començat fa un any, començarem primera prova pilot, segona, però no coneixes els resultats. I ja et dic que els resultats tampoc serà que el patriarcat ha desaparegut i que ara ja som tots iguals o que l'equitat ens està governant. Ja anem construint xarxa. Anem construint xarxa. Anem construint xarxa.